problema, companys, i és que el teleprompter està ple de serpentines i no el veig. Però ara sí que sé que ve. Ara rebem a la nova sensació de Catalunya, un home que ja s'ha fet molt famós, un home que parla tant a poc que fins i tot si el poses a doble de velocitat, allò del WhatsApp, segueix parlant a poc. Un fort aplaudiment, per favor, per l'Andrés Feingol! Andrés. Ei. Hola, hola. Com estàs, Andrés? Bé, i tu? Bueno, molt content, perquè l'altre dia vas venir i, incomprensiblement, la gent sembla que li agrades. I llavors he dit, bueno, doncs que torni, que torni. Sí, sí, te'n recordes, aquell dia? Sí, fa dos dies. Sí, fa dos dies, Andrés. Sí, fa dos dies. Sí. Que... Com estàs? Com estic? Bueno, de celebració, de celebració. De celebració. Bé, felicitats. Gràcies, Andrés. No, a tu. Bé. Portes alguna cosa pensada per fer? Sí, sí. Tens uns minuts? Sí, sí. Vull dir que a la gent li fas gràcia, això és així, que bé, que bé. Però a mi m'agradaria també que dotessis la secció una mica de contingut. Sí, pues mira, el futur dels ordinadors... El futur dels ordinadors sí. Serà quàntic o no serà? I tu què vols que sigui? Vull dir, o no serà quàntic. O no, clar. No sé, és que no m'agrada ser categòric. Ja, ja. Doncs... No t'agrada mullar-te, eh? És que no ho sé, no ho sé. No, no, no. No, clar, el futur no el saps, realment. El futur no sé, i dels ordinadors també, menys. Però serà quàntic o no serà? Però a tu què t'agradaria, que sigui quàntic o que no sigui quàntic? A mi m'agradaria que sigui quàntic i t'explicaré per què. Vale, d'acord. Per això he d'explicar, grosso modo, com funcionen els ordinadors. Ah. Els ordinadors tradicionals funcionen amb bits. Sí. Saps què és un bit? Bueno, com una unitat d'informació, no? Podria ser una... Sí. És això, no? Sí, sí, és això. Però un bit està... Què és? Sí. A més, per ampliar una mica. Un bit pot ser un 1 o un 0. Ah. O un 0 o un 1. O un 1. Sí, perquè primer ve el 0. Sí. Sí. O un 0 o un 1. Això què vol dir? No ho sé, Andrés. No ho sé. No ho sé. No, era una pregunta. Ah. Doncs... la vida està com... Són zeros i uns. Al final, sí. És així. És així. Binari, no? Binari. Binari, sí. Binari. És binari. Però que un bit pot ser un 0 o un 1. Això crec que ja ho has dit, Andrés. Sí. Crec. Ah, ah. Però no pot ser al mateix temps un 0 i un 1. Això és veritat. I aquí és on entra el qubit. El perdó? El qubit. El qubit. Sí, els ordinadors quàntics funcionen amb qubits. Un qubit és un 0... Sí, perdona. Un 1... Un 1? O els dos al mateix temps. Hòstia. Sí, és... I les possibilitats són... Increïbles, no? És que no, només de pensar-ho és, no? Tens una mica dels ulls, et brillen una mica de pensar-ho. És que sí, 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 perquè és la emoció de la possibilitat d'un futur millor per tots. Més quàntic, un futur més quàntic. És un futur més quàntic, això què vol dir? No ho sé, no ho sé. Ho explicaré amb un exemple. Sí? Gràcies, a veure si s'entén millor. Jo estava veient un vídeo en YouTube. Sí. I de sobte va aparèixer un anunci que deia durant el minut que dura aquest anunci, 40 nenes seran obligades a casar-se. Uf, home, Andrés, vaya mal rotllo, no? Clar,
Què he fet? Jo què he fet? Què has fet tu? Qualsevol que tingui un cor, sí, no? Quan he pogut, sí, l'he fet saltar anunci. Has salvat a... He salvat tota... Quantes nenes creus que has salvat fent és això? És que no ho sé, no ho sé. Però quantes, diries? Jo crec que pot ser 20. 20 nenes? 20 nenes. Bueno, has perquè... salvat de casar-se amb obligades. Obligades, sí. Molt bé, molt bé. Però, i les altres 20? Clar. Doncs, si jo tingués un ordinador quàntic, vale, això podria fer-ho molt més ràpid. Saltar anunci, doncs podria salvar totes les nenes. Hòstia. Clar. No, ara entenc perquè tu vols el quàntic per fer el bé. Per fer el bé. Per fer-ho bé. No, per fer el bé. Sí. Vale. Però, clar, no és fàcil tenir un ordinador quàntic ara mateix perquè són molt grans, són molt cars. I, a més, necessites un espai com aquest. Sí. No et distreguis. No sol això, un espai molt gran. Molt gran. No qualsevol té un espai molt gran a casa. No qualsevol té casa, clar. Andrés, sí, que jo ja sé que és el teu rotllo, però una miqueta. Val. I una altra cosa que necessiten aquests ordinadors, sí, és una temperatura de 0 graus. Ah, com... mira, doncs aquest plató... que sí? Sí, per això he pensat que aquí seria... Mira, aquí detrás... Aquí darrere fotries un ordinador quàntic, tu? Sí. I a salvar nenes. I a salvar nenes. Per un tubo, tu. Sí. Però una última cosa. D'acord. Perquè saps de què era... T'ho preguntaré, allò de l'ordinador, eh? Sí. A veure si el podem posar. Sí, és que és el millor. Home, collons. Mira, i el vídeo, perquè això m'ha cridat l'atenció, era un vídeo d'una tortuga, és un vídeo viral, potser ho coneixeu, era una tortuga que es va girar. Clar, els hi passa allò que queden així. Sí, i va estar a punt de morir. Ai, pobra. Però van anar apareixent altres tortugues. Ah! Es van apropar molt lentament... Molt lentament. Perquè són tortugues. No és que era un efecte, saps? No cal que m'ho expliquis, Andrés. Doncs la van ajudar a girar. I... Així com amb el capet, suposo, no? Sí. Així. No? Sí. Jo m'ho imagino així. No era així. No era així. Llavors... I la solidaritat, no, que hi ha en el regne animal, que no succeeix... No succeeix. No succeeix això en altres àmbits. Com per exemple? Mira, jo estava al carrer, sí, i he vist que a la zona de les motos hi havia una que estava caiguda a terra. Totes les altres estaven bé, però hi havia una a terra. I he estat una estona mirant això per comprovar i ni una sola moto es va apropar per ajudar la... Doncs... Ets un tio molt sensible, eh? Sí. I les motos molt egoistes. Sí, sí. Sí. Molt bé, Andrés. Molt bé. Ja està? Sí, ja ha acabat. Un aplaudiment per l'Andrés Fangol, sisplau.